Gràcies per ser-hi, bona nit. Aquest és el programa de les ments inquietes, el club de les ments inquietes. I n'hi ha moltes, aquí a Barcelona, Catalunya, Espanya, n'hi ha moltes. Us he de dir que des d'on fem la ràdio, des de l'arroba 22 o des del 22 arroba, n'hi ha moltíssimes. Això cada dia és més una mena de Califòrnia, Palo Alto, una mena de territori en el que algú està fent un cafè aquí, algú està en una oficina allà, algú està amb un ordinador obert a no sé on, es troben, comparteixen no sé què, i surt, neix una start-up, o neix una empresa nova, o neix alguna cosa que al final acabarà sent un model de negoci, acabarà sent algun producte, algun servei que ajuda a que la gent visqui millor. Per tant, Barcelona, en aquest sentit, Catalunya, en aquest sentit, crec que està fent molt bé els deures, i estem aquí, a Ràdio 4, Ràdio Nacional d'Espanya, Catalunya. Estem en un territori realment meravellós. Cal dir-ho i cal subratllar-ho des de la ràdio. Les ments inquietes inspiren, també inspira la cultura. Us vull recomanar un espectacle teatral. És un musical, és d'en conya, és una mica de pitorreo. Es titula Autònomos, Autònomos, del musical. Els autors són l'Àlex Martínez Vidal i l'Andreu Rami. Això serà fins al 22 d'abril a l'Almeria Teatre, amb l'Àlex Martínez Vidal i l'Andreu Rami d'actors. De què va? Diu, mira, diu, imagineu-vos, diu, en un futur no molt llunyà, la crisi arribarà al seu final. Ja comencen a riure, Diu, i tots els ciutadans gaudiran d'un treball estable i amb molta, molta felicitat, Diu, però això no durarà per sempre. Diu, de cop, la meravellosa vida de l'Àlex es trencarà sobtadament quan l'acomiadaran. Aleshores, diu, amb una mà al davant i l'altra mà, no al darrere, i l'altra mà al mòbil, amb una mà al davant i l'altra mà al mòbil, diu, haurà d'agafar les regnes de la seva vida i només tindrà una opció, fer-se autònom. Per tant, és una obra amb clau de comèdia, en el que se n'enfot de tot el que vol dir el món freelance, sobreviure. Es veu que hi ha un personatge que és un gurú de l'emprenedoria, que és un pesat, i aleshores se n'enfoten d'aquest personatge, el gurú de l'emprenedoria. Evidentment, l'agència tributària està pel mig. Bueno, una pel·lícula bestial, però amb clau de comèdia, molt divertida. Autònomos, el musical, fins al 22 d'abril, Almeria Teatre. Club 21, una tertúlia d'idees innovadores i creatives amb ments inquietes, emprenedors i empresaris amb visió de futur. Cada diumenge de 9 a 10 de la nit a Ràdio 4.